Thank you.
Barreches, les que ens arriben, eixa Merry Christmas, si tinguera l'ocasió de veure en directe. Barreches, guapes, les que ens arriben des de Traiguera, des de XL, la meva talla, és la teua també. XL Traiguera, les barreches de José Jiménez al Bikini Meet Club.
energy, energy, energy.
La bomba va a estallar.
You are just amazing. Take me when I'm lazy. Drive me crazy. I don't want your money, I just want your honey. Let me be your body, take my body. You're my golden daisy. You are just amazing. Take me when I'm lazy. Drive me crazy. Move it, move it, move it.
tarde. Barretxer de José Jiménez desde XL Traiguera, y no queda ahí la cosa, que encara n'hi ha una altra descàrrega. Ja saps que fins a les 3 de la matinada amb tu, a la teua ràdio, Ràdio Nou, la ràdio de la Comunitat Valenciana, en bikini, Nit Club, fins a les 3, i Ñeña el Bombo, que no s'acabe, que no pare.
Ahora. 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 Empecemos.